Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un terratrèmol de 3.7 en l'escala Richter es deixa sentir a la Safor. Gandia reedita els xecs escolars per al curs 2023-2024. Gandia és la setena ciutat més cara de la Comunitat Valenciana en lloguer d'habitatges. Terratrèmol com el que registrem en el diumenge de bon matí ens recorden que la Safor està situada en una zona sísmica que queda afectada pel xoc de la placa euroasiàtica i africana. Una tremolor que es deixava sentir a primera hora de la comarca de la Safor sobre les 6 i quart. Els més matiners sentien la força d'este sisme, que arribava a moure alguns objectes de les cases, persianes i generava vibracions en les vaixelles. Però per sort no deixava cap mal en estructures d'habitatges. I és que el terratrèmol tenia un epicentre prou allunyat per a que no tingués un fort impacte a la Safor, ja que es fixava en la rodalia de la localitat alicantina de Banyeres de Mariola, amb una intensitat de 3.7 en l'escala Richter, a només 2 quilòmetres de profunditat. A pesar de que l'epicentre distava de Gandia uns 50 quilòmetres, el moviment sísmic es va apreciar amb total claredat. De fet, en les xarxes socials eren molts els testimonis de persones que es despertaven sobresaltades i que donaven fe que este terratrèmol no sols s'havia percebut en la capital de la Safor, sinó també en localitats com ara Oliva o Daimús. Segons les dades de l'Institut Geogràfic Nacional, el lloc més allunyat en el qual s'ha pogut sentir el terratrèmol ha estat a Picassent, ja a 77 quilòmetres de distància de l'epicentre. Atenció als pares amb xiquets en edat escolar, perquè torna a Gandia una nova edició dels xecs escolars culturals. La idea és ajudar a les famílies a afrontar les despeses derivades de la escolarització dels alumnes en l'educació obligatòria en primària i secundària, dels col·legis públics i concertats de la ciutat, la qual cosa representa a més de 9.000 alumnes. D'esta forma, s'assignarà als estudiants que estiguen empadonats a Gandia la possibilitat de sol·licitar 30 euros per alumne, igual que l'any passat. La mesura no sols està pensada per ajudar a les famílies, sinó també al xicotet comerç, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Donem una bona notícia a les famílies de la ciutat i als xiquets i xiquetes de Gandia en primària i en secundària. Tornem a aprovar el xec escolar. El plenari de l'Ajuntament de Gandia de la setmana passada va aprovar, de nou, la inversió econòmica per a fer possible un curs més, el xec cultural escolar. Recordeu que era una mesura que volia ajudar a l'economia de les famílies amb la compra de tot el material cultural i escolar dels xiquets i xiquetes de Gandia en el nostre comerç, el que, a la vegada que una ajuda per a les famílies, era també un suport al nostre comerç, al comerç de barri. Els productes que es podran adquirir a través d'esta ajuda van des de llibres de lectura extracurriculars fins a quaderns, material d'escriptura, compàs, fulles, regles, cartolines, així com motxilles, carteres o altres elements utilitzats per al transport del material. A la fi d'agost es donaran més detalls d'esta iniciativa, que, al igual que l'anterior edició, comptarà amb un mecanisme àgil i senzill per a facilitar al màxim tot el procés. Més endavant, a finals del mes d'agost, donarem els detalls d'esta mesura, on podreu descarregar el xec, quin és l'enllaç i la pàgina web i quin mecanisme. Però ja vos podem avançar, abans que tot això, que tornarà a ser, igual que en l'edició passada, un mecanisme àgil i senzill per a fer-vos les coses més fàcils i, a més, sense molta burocràcia. La ciutat de Gandia ocupa la setena posició del rànquing de preus de lloguer en la Comunitat Valenciana, segons l'índex de preus del portal immobiliari Fotocasa. El cost mitjà de lloguer al mes per metre quadrat en Gandia durant el segon trimestre de 2023 ha sigut de 11,25 euros. En la Comunitat Valenciana, la ciutat més cara és Canet d'en Berenguera, amb 18,41. En segona posició està Benidorm i tercera Santa Pola. Només 8 ciutats de la comunitat superen els 10 euros per metre quadrat. Els preus de mitjana en el segon trimestre de 2023 han pujat un 8,3% respecte al trimestre anterior i el balanç interanual experimenta un augment del 15,3%. El preu mitjà de la Comunitat Valenciana s'assembla prou al que tenim en Gandia, 11,53 a nivell autonòmic pels 11,25 que tenim a la capital de la Safor.
El proper dissabte 5 d'agost, els fogons ompliran el primer tram del Passeig de les Germanies. 30 equips participaran en el segon concurs amateur de fideuà de Gandia, un esdeveniment en el qual els concursants hauran de preparar una fideuà de 10 racions a partir de la recepta oficial de l'Associació de la Fideuà de Gandia. A partir de les 20 hores, un cuiner o una cuinera, acompanyats d'un ajudant de cuina, entraran en el box per a preparar-se. La Falla Carrer Major i Passeig, com a part de l'organització de l'esdeveniment, proporcionarà tots els ingredients i els materials necessaris per a cuinar la recepta oficial. Nos van donar compte que en Gandia ja té un prestigi molt gran, el concurs de fideuà professional. Van tindre la idea de fer una igual, però amateur, gastant les mateixes bases que gasta el concurs internacional. Nosaltres ho donem tot. Els donem els ingredients, el caldero, la botella de butano. Ells només tenen que vindre a fer la fideuà. El que nosaltres li donem, només podem dur el caldo. Enguany, les inscripcions per a participar ja estan tancades. Els tres equips guanyadors obtindran diplomes acreditatius i diversos premis. Entre ells, el primer classificat serà membre del jurat en la 49a edició del concurs internacional de fideuà de Gandia. Dissabte que ve també s'oferirà una show cooking que concluirà en una degustació per a 200 racions. Per obtindre un d'estos plats es requereix de la compra prèvia del tiquet. El que volem és, si cal, donar una miqueta més de publicitat i de fama a la fideuà de Gandia, portant a tota la gent que hi ha turista així, eixa nit, tindre un esveniment que ells tenen i poden dir: ostres, anem a veure com es fa una fideuà, com es presenta la fideuà, com es menja la fideuà, sí, perquè després hi ha que menjar-se-la, i bueno, i l'acte de festa que farem després. Però clar, sobretot va tot encarat el concurs va encarat a ser, diguem, el fillol de la fideuà de Gandia. Les festes religioses de Gandia s'exponen en la seu col·legiata. L'exposició estarà oberta fins al 10 de setembre. L'entrada és gratuïta i en la mostra estan incloses les festes més representatives i de més tradició i culte en la ciutat. Es repassen les festes més arraigades a Gandia, com les Falles, Setmana Santa, el Corpus i altres que potser no siguen tan conegudes per al gran públic, però que la ciutat viu amb gran intensitat. Les fotografies exposades són d'Àlex Oltra i la visita guiada ha sigut redactada per Rafa Andrés. L'exposició neix fruit de la col·laboració entre la col·legiata i l'Ajuntament per a posar d'un costat en valor el patrimoni festiu de la ciutat i, per altra banda, donar-li un major protagonisme a un dels edificis més emblemàtics de la capital de la Safor. Iniciatives com esta mostra fotogràfica, que ens dona una visió profunda i diferent de les nostres festes des de diferents perspectives, omplin una vegada més d'activitat la col·legiata de Gandia, un referent històric de la nostra ciutat que, a més, des de fa poc i gràcies al conveni signat entre l'Ajuntament i la col·legiata, presenta fins i tot visites guiades, audioguies, i s'obri als nostres visitants i als nostres turistes. L'abat de la col·legiata de Gandia, Àngel San Eugenio, celebra també esta col·laboració fluida entre l'ens religiós i les administracions locals. Tengo que decir que venimos observando, sin demasiados distingos, un deliberado derribo y apartamiento de la religión católica y sus valores, incluso por aquellos que en la intimidad la profesan. Las autoridades municipales, tanto el señor alcalde como el partido que lo sustenta, al igual que el resto de partidos políticos que conforman nuestro ayuntamiento, muestran un respeto, una colaboración y una ayuda que es preciso agradecer y manifestar. Es fruto de una sana laicidad. Quique Llopis es converteix este cap de setmana en Torrent en campió d'Espanya en la seva prova favorita, en els 110 metres tanques, en el campionat nacional disputat, com dèiem, este cap de setmana en
Torrent. El atleta de Bellreguard superava amb un gran triomf la sèrie eliminatòria de la matinal del dissabte sense pràcticament oposició i feia el mateix en la vesprada en les seues semifinals. Ja en la gran final corria amb moltíssima seguretat i parava el crono en 13:40. L'atleta entrenat per Toni Puig aconseguia d'esta forma guanyar a John Cavanagh, que realitzava la seva marca personal en 13:53. La medalla de bronze resolia tan sols per les mil·lèsimes i l'acabava guanyant el companyer d'equip i d'entrenaments de Quique Llopis, Kevin Sánchez, en una marca de 13:82. Al final del campionat, l'atleta del Club Atletisme Playas de Castelló comentava als mitjans de comunicació de la Real Federació Espanyola d'Atletisme que el cap de setmana el valorava molt positivament perquè havia aconseguit el seu primer títol de campió d'Espanya absolut a l'aire lliure, encara que la marca no era el que més li agradava, però estava satisfet per ser campió d'Espanya en el 100 de 1 metres tanques. El sentim. Bueno, la verdad que lo valoro positivamente, está claro, al final es un título de campeón de España de aire libre, el cual no tenía, así que es verdad que ha sido una final un poco descafeinada, ¿no?, con la falta de Asier Martínez y Orlando Ortega, a los cuales deseo una recuperación rápida y seguro que volverán a estar en su mejor nivel. Y nada, como te digo, contento con el título, con la marca sí que es verdad que una marca sin más, creo que estamos para correr mucho más, pero bueno, en el campeonato del mundo estaremos a tope. La lluna se amaga y el sol comienza a ixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.